Bueno, pues si queréis, nosotros vamos a ir ya empezando, ¿vale? Gracias a todos por venir. También hoy coincidía con la inauguración del bar, que por cierto es una historia que ha montado la gente de la Asamblea de Parados para intentar dar de día a la gente que está en desempleo, o sea que bien está que lo gastéis. El compañero que ha escrito el libro es el que está aquí a mi lado, es Paco, y ha escrito este libro, que ya algunos lo conocéis por internet, se ha presentado varias veces en Valencia, se llama Homex del Box, una historia dels maquis, escrito en catalán. Y bueno, el libro lo que recorre es una novela orientada al público juvenil, ¿no? Más o menos, ¿no? Al público juvenil sobre la historia, una historia que cuenta la historia dels maquis. Además, bueno, el compañero, aparte de ser tipo novela, tipo juvenil, incluye un mapa con las zonas de los maquis donde estuvieron en acción, por decirlo, durante esa época. Y bueno, el compañero ya os presentará las fechas por orden cronológico, la actuación de los maquis en la zona, y además va acompañado de los dibujos y tal. Os dejo con él, que él es el autor y es el que mejor va a explicar esto. Gracias. El fil narratiu, la trama, és molt senzilla, jo no m'he ficat el temps al cap, tampoc. No és una novel·la ni de misteri, ni de suspens, ni de trames complicades. És una família en un poble dels Ports, comarca d'ací, del nord del País Valencià, prop de Morella. Els més majors de la família els ofereixen als nets, que serien els joves a qui va destinat el llibre, una part de la seva història que desconeixien. I aquesta part de la història està a través d'una sèrie de cartes i de notes que van guardar els més majors i que eren escrites per el seu besavi, seria el meu avi, però seria el besavi del meu fill, que havia estat en la guerrilla. I aquesta trama, diguem-ne que va contant el que és la vida d'aquest personatge, que es diu Pere, d'aquest poble dels Ports, un poble indefinit també, però que està en aquesta comarca. A través de la seva vida anem contant el que era el procés històric. La narració va paral·lela la vida seva a través de les notes, a través de la documentació, a través de tota la informació que els xiquets de la família van obtenint i van buscant per a conèixer qui era el seu besavi i què va passar amb ell. Aquest fil conductor és el que conta la història familiar i la història real. I se conta fent una espècie de trencadís, de mosaic, en el qual els personatges, sent ficticis, són reals, perquè aglutinen històries reals de gent real que va existir, i de manera que tot el que es conta és real, és veritat, però està muntat d'una manera que narrativament fora un poc més còmode de llegir i més còmode per a mi de contar. L'àmbit cronològic és des del 1936, 31, un poquet la proclamació de la República, però sobretot a partir del 36, amb l'inici de la Guerra Civil, i passem per el període de la desfeta de la Guerra Civil, la postguerra, tot el franquisme, l'anomenada transició, o transacció, i després fins a l'actualitat, un poc per lligar aquest començament de la vida del besavi amb la vida actual dels xiquets que van a l'institut o van a l'escola i que descobreixen el que va passar. Els recursos per a contar, un poc ho he dit així ràpidament, són aquestes cartes i aquestes notes que se troben en l'andana del mas i que havia guardat una de les famílies més majors, arriscant-se un poc als escorcolls que podia fer la Guàrdia Civil o tal. En el llibre cada personatge té una visió distinta respecte al que suposa la guerrilla, el fet de guardar o no les cartes, el fet o no d'explicar ara als xavals què era la guerra civil, què era el feixisme, que si cal reobrir fosses, si no, tal. Tots aquests punts de vista un poc estan reflexats en el llibre.
però els recursos que vos deia són les cartes i les notes, també una documentació, jo m'invento un personatge que també té un reflex en personatge real, un militant anarquista que va escriure molts llibres, que té un pseudònim, que ha publicat llibres que ja ha faltat, però és reconeixible, perquè el nom que li dona és reconeixible. Pues, ha publicat un llibre en el qual parla sobre este Pere el guerriller. ¿Vale? Aleshores, això és una altra font d'informació. Un altre recurs és també posa, ja que són els xavals els que han d'anar descobrint la seva pròpia història i la història del que era el país, pues un personatge bàsic és el professor d'institut. Jo els fique físicament en Morella, prop de Morella, i aquest professor d'institut que pues, se implica en la família i comença a explicar-los més coses. I aquesta és un poc la manera en la qual tota la documentació que jo havia llegit en altres llibres, en altra bibliografia, en altres webs, en altres recursos, pues, un poc la vaig distribuint per a que a poc vaig tenint continguts. Després de molts anys batallant contra el feixisme, molts estaven en la guerrilla, però havien començat a lluitar, alguns fins i tot en les revoltes del 34. Altres en el 36 estaven en la guerra i estigueren 3 anys. Altres patiren, o sigui, vull dir que algunes d'aquestes persones van patir tot un recorregut de lluita de més de 20 anys. 34, 36, 39 la guerra civil, 39 fins 44 aproximadament l'exili, camps de concentració, guerrilla en França, després entrar així a la guerrilla en diferents agrupacions o en grups d'afinitat o en xicotets grups sense una afiliació així molt determinada, i fins que arriba pràcticament l'any 50 aproximadament en què ja això està que no s'aguanta. L'enemic és molt fort, el suport de la població és pràcticament nul, el suport que tenien, que no he comentat abans, la guerrilla no s'hauria mantingut tant de temps si no haguera tingut el recolzament de molta gent, els que s'anomenen punts de suport o bases d'apoyo, que era la gent dels pobles, de les ciutats, sobretot dels pobles, perquè era més una guerrilla rural, que es donava suport a base de donar-los aliments, donar-los informació, avisar-los que està la Guàrdia Civil per així que va per allà. Sense això la guerrilla, cap guerrilla hauria aguantat. Aquesta guerrilla en les diferents agrupacions va anar caient en diferents llocs, en diferents moments, fins que al principi dels 50 ja no tenia molt a fer. Encara així alguns continuaren, com és el cas de Cara Cremada, com és el cas de Quico Sabater, que no sé si va ser uns anys abans que Cara Cremada o Zacerías, per nomenar-vos gent de la guerrilla anarquista. Però encara continuaven altres d'altra afiliació, en altres llocs que continuaven la lluita. Finalment, l'any 65, el cabo Abatut Piloto, que era un guerriller gallec que portava ja anys amagat, ja no estava actuant, però encara era un enemic per a la Guàrdia Civil i el van matar. I diguem-ne que ahir pot ser que és l'any que ja no queda cap guerriller viu dins del actiu, i és quan acaba un poc el recorregut de la guerrilla des dels començaments. La guerra civil, en aquests primers que estan, a mesura que comença l'ocupació de les tropes franquistes, se tiren a la muntanya i comencen a fer accions. Jo en el llibre parle en un paràgraf de la història negra de la guerrilla en quant que n'hi hagueren suïcidis, n'hi hagueren execucions, n'hi hagueren delacions per motius ideològics o per motius personals. Això ho parle, però en un paràgraf així, perquè jo no volia fer la història negra de la guerrilla, que vinga una altra i la faça. Jo volia explicar la guerrilla en la part positiva de lluita contra el franquisme. Doncs gràcies a vosaltres. Passar-vos a les llibres, que algú